Val a dir que la percepció autodidacta de Josep Pasqual sorprèn en aquesta aposta seva en la il·lustració del llibre Arma d'amor. Un llibre on la conjunció de poemes i l'obra abstracta cobra un discurs extraordinari. Si hem de parlar des de la crítica, el treball que presenten aquestes obres abasta el que podem reconèixer com els diferents elements substantius que defineixen l'expressionisme abstracte. Aquest moviment, sorgit a partir de la postguerra, que és hereu d'aquell primer moviment abstracte que apareix a principis del segle XX i continua encara vigent en el segle XXI, superat en expressió només per les noves tendències plàstiques substancialment tecnològiques. La característica fonamental que ens defineix Pasqual en aquestes obres ens va descobrint i acompanyant els poemes d'Albert Ubach. És l'expressió lliure i, per tant, subjectiva del seu inconscient. Aquesta realitat no figurativa en les làmines de l'artista la veiem projectada a través de la gran varietat de configuracions estructurals que empra, ja que cap és similar entre elles, totes són distintes. En aquesta sèrie, però, veiem com hi ha un element comú, que les fa sincròniques i, per tant, harmòniques respecte d'elles mateixes, però també en consonància amb el text que acompanyen. Aquesta sincronia és especialment establerta en aquesta creació de Pasqual a partir de pinzellades sobreposades, monocromes o no, que envigoritzen el fons blanc, el qual passa a formar part del discurs de l'artista, com estableixen, de fet, els cànons. Tot i la limitació de la mida que es deu l'obra, és a dir, la del llibre, s'intueix en aquestes obres la voluntat d'anar creant i confegint atmosferes peculiars. Les atmosferes que es creen ens pretenen mostrar aquella sensació d'espai gran, com defineixen els criteris clàssics de l'expressió abstracta, si ens ho mirem des d'una perspectiva acadèmica, com ho percebríem en una altra mida de l'obra. No hi ha gotejos. No hi ha una voluntat de conferir element cromàtic a la totalitat de l'espai, la qual cosa ens mostra una obra intimista, perfectament adequada per al que sempre, la il·lustració d'uns textos. Ens deixa percebre una certa rítmica en els traços vigorosos, en la traça potent que resitua la perspectiva de l'espectador conferint a la seva creació un cert caràcter també poètic, que acompanya la poesia com llegeix. Josep Pasqual ens descobreix un suggeriment epistolar en la seva obra, perquè entra en diàleg amb ella mateixa, d'una manera que l'espectador probablement descobrirà en acabar de llegir el llibre. Subtilment, farà intuir al lector-espectador aquest diàleg, sense que això suposi haver constituït un element a banda, distint d'aquell que hom llegeix. L'artista plàstic mostra una coherència aconseguida pas fàcil en el treball harmònic que li cal en aquest tipus de creacions, que de vegades resulten limitadores, però que aquí no li ho han resultat pas en el resultat que ens ofereix. Les transicions de color les observem en totes aquestes obres vinculades a través de llargues línies rectes i en la majoria d'elles s'hi observa el predomini de l'element geomètric. Res a veure amb l'abstracció geomètrica ni amb l'op art ni amb el hard edge. És expressionisme abstracte en estat pur. No hi descobrim un missatge místic, hi descobrim una simplicitat en el discurs, on el gest i el color en conformen un cert simbolisme gens utilitarista. A contrario sensu, acompanya l'espectador de les làmines cap a un món oníric, el particular de l'artista que s'agermana amb el de l'autor del text. La llibertat en el color hom la descobreix en la preferència per blancs i negres, en contrast amb la utilització en algunes de les làmines de colors vius, potents, tot i que primaris, que ens tradueixen els estats d'ànim de l'autor. Fa honor Josep Pasqual a l'escola lleidatana hereva del grup Cogul, col·lectiu artístic d'avantguarda de l'inici dels 60 i amb noms tan significats com Víctor Pérez Pallarès, Ernest Ibáñez, Albert Coma Estadella, Àngel Jové i Jaume Minguell. Tots ells, d'una o altra manera, hi són presents en l'obra de Josep Pasqual, però potser d'una manera més singular hi podem descobrir a Pérez Pallarès i a Ibáñez, en la manera com van entendre ells l'expressionisme abstracte, quan el van practicar, en què l'informalisme, la no figuració o la línia geomètrica hi són presents de manera fefaent.